Yo lo que quiero es que la gente... Un'altra che ha il 70% de garnatge blanc i el 30% de moscat. Si t'agrada més sec, mitjanament floral o molt floral. Aquest garnatge Estic encantat amb aquest vi que tinc aquí, que és una novetat, i estic enamorat. Quin és? Quin és? Ah, no t'ho puc dir. El precio y calidad fantástico, hay mucha selección, pero de momento no hemos probado nada todavía. And what you're tasting here is a Muscat de Rivesaltes, which is a Vendu Naturel. It's a fortified sweet white wine, which is traditional to that region, but obviously I'm a little bit different, so it has my own feeling in the wine as well.